Ei, que se'ns acaben les vacances, que ha guanyat PP i Vox les eleccions. Ostres, i ara què fem? Convocar una vaga, òbviament. I això com es feia? Doncs no ho recorde, crec que s'enviava un fax a algú. I Lídia, tu has de reobrir el Facebook i les xarxes socials. Mare meua, pero si yo no me recuerdo de las contraseñas. Igual algunas personas se lo están planteando porque han estado 8 años descansando. Entonces, si ahora es cuando quieren plantear movilizaciones, mi pregunta sería ¿por qué no las han hecho en el pasado? Mai no hem deixat de lluitar per les condicions laborals del professorat i per l'escola pública. 2 i 2 són 4, 4 i 2 són 6, escola arreglada i frustrada. No parles ni jugues si no tens permís, la creu, la sotana i la vara. Conjuguem presents imperfectes, li restem la X al futur. Castrem a les feres als centres, força de treball del segle XXI. Hem planificat les conductes, no deixem ja marge per la creació. Dibuixem futurs plens de dubtes, ni somnis, ni jocs, ni improvisació. Infàncies al contenidor, 10 hores al dia, un temps que era or. Esclaus d'un estat opressor. Perdona tu pueblo, senyor. Mare, mare, que jo no vull tornar a resar i callar quan ells manen. Pare, pare, jo volia somiar i volar i allà estar en les ales. Contrabandista de verbs clandestins, o escampant del verí. Pobles vius i senders infinits, quin gust sentir-la parlar. Si del carrer i el corral és l'ama, i ara hi ha un poble que brama en un idioma proscrit. I en eixe context arriba una mestra rebel, decidida, valenta. La infància en disputa es conquesta, el dictador mor es I amb el nou govern continuem. Porta el difunt, canviem els costums, mort a l'obediència. Trenquem el rosari, cremem els apunts.